Hola, em dic Maria. Hola, em dic Anna i som alumnes de quart d'ESO de l'Institut Lo Pla d'Urgell. Hi ha coses que fan por, Com per exemple, anar a un examen de matemàtiques sense haver estudiat, o haver de tornar a casa després de que surtin les notes. però parlar en públic no hauria de ser una d'aquestes coses. Què prefereixes, parlar en públic o haver de tornar a veure el teu ex? O què prefereixes, parlar en públic o tornar a casa després de 3 dies de festa? Parlar en públic, oi? Així t'estalvies la bronca. Hi ha diferents maneres de superar la por de parlar en públic. Una molt bona opció que fem si nosaltres, la RTCA. Respira, tranquil·litza't, confia i actua. Una opció que fem si nosaltres és pensar que mai més els tornaràs a veure. Bueno, aquesta opció potser no és tan bona. Te'l pots trobar algun dia pel supermercat, o potser és el teu veí del tercer pis. Però bueno, és poc probable. Hi ha una altra opció, que és, en lloc de mirar-los als ulls, mirar-los a les fronts. Una altra molt bona opció, però menys recomanable, tancar els ulls i no mirar. Això sí, potser fas el ridícul i se'n riure't uns quants dies. I tu? Quina opció triaries?